Comencem la 18a edició de la Fira d'Indians de Begur 2023. Que remou. Una fira que ens parla d'un passat, d'un llegat i que ens explica un present d'un lloc i d'un país. Portem 18 anys promovent cultura, reivindicant els orígens i sobretot mostrant amb orgull el nostre patrimoni a tota Catalunya i al món. 18 anys que engalaneu el vostre poble, que convideu a la gent a conèixer Begur, però sobretot conèixer els vostres orígens i tot el vostre llegat. I diria que això és una de les grans riqueses dels pobles de Catalunya, obrir les portes per fer conèixer el que és la identitat i l'esperit de cada un d'aquests pobles. És un municipi que aposteu fermament per la cultura i això us ha portat a l'anomenada que teniu arreu. Seguiu amb aquesta tasca. I tot plegat amb l'entorn natural que tenim en aquest poble ens permet descobrir i aprofundir entre el vincle que hi ha entre Begur i Cuba. Tenim per davant 3 dies de festa, cultura i tradició per reviure aquell període històric que ha deixat una profunda petjada a la nostra vila i a la nostra identitat. Per sentir-nos orgullosos de la nostra idiosincràsia i de les nostres arrels i per acomiadar l'estiu de la millor forma possible, fent poble, fent festa, fent cultura al ritme dels indians. Avui podem descobrir encara més Begur i sobretot un poble important per Catalunya. Estem en un dels pobles que jo diria que és la capital indiana per excel·lència, el Baix Empordà. Una població d'uns 2.000 habitants i 500, una quarta part de la població, va poder fer el salt a les Amèriques. Unes vides d'anada i tornada. És un emigrant del segle XVIII fins a principis del segle XX que marxa a fer les Amèriques i torna al seu poble, a vegades, amb una gran fortuna. I la nostra funció és donar a conèixer i difondre aquest patrimoni tant material com immaterial.